Llavors, bueno, al final sí que no és un bon salt, però només té la penalització de la caiguda. La nota de partida la salva. Anem al terra. Líder de la competició, la Diana Barinska. Sí, perquè ella ha fet una bona... bones paral·leles i bona barra. Hi ha aparells que és més fàcil sumar nota. Jo penso que el pòdium aquí estarà possiblement per la russa, encara que no la veiem primera. Depèn de com acabi les seves actuacions i falten els seus aparells bons. Lara Mori tampoc és descartable. El representant de Suïssa tampoc. És que tenim unes quantes que estan allà molt justes i dependrà de com acaben. Si en masculina sí que s'ha definit, sembla que es comença a definir més. Però recordem, estem a l'Equador, estem després de 3 aparells. Pot passar de tot. Qualsevol altre esport, a l'últim minut, pot passar tot, excepte que portis... I els errors, evidentment, aquí penalitzen moltíssim. Però bé, ha fet un bon exercici de terra, està fent un bon exercici de terra. Sí, l'ha salvat, l'ha salvat. Diana Barinska... No és espectacular de nota de partida, ni és... Però és correcte.